Molt bon dia. El tercer gran esdeveniment esportiu que ha viscut Catalunya aquest 1992 ja s'ha acabat. Ahir al vespre una emotiva cerimònia va posar punt final a 5 dies d'autèntic esperit esportiu. Han estat els especials olímpics i aquests jocs ben bé ens han demostrat que encara es pot competir només per autosuperar-se. Aquests, sens dubte, han estat uns jocs una mica diferents, però sens dubte també han estat uns jocs per uns atletes molt especials. I això es va poder tornar a veure ahir al vespre a la cerimònia de cloenda. La cerimònia de clausura dels Special Olímpics ha tingut lloc en un ambient familiar. Atletes, entrenadors i educadors, voluntaris i autoritats s'han acomiadat de Vilanova i la Geltrú amb una festa molt emotiva. Un cop més, com fa uns quants dies a la inauguració, han desfilat les banderes que representen els esportistes. Ells s'enduen bons records d'aquests dies fora de casa. Tots han rebut alguna medalla, d'or, d'argent, de bronze o de participació. Els Special Olímpics han estat els darrers Jocs Olímpics. A la cerimònia hi ha actuat un grup d'animació i 2.000 nens i nenes de les escoles de Vilanova i la Geltrú hi han participat amb jocs d'entreteniment i omplint l'ambient de color. Per acabar, els jocs artificials han omplert el cel de Vilanova. Però tot i l'alegria i trobar-se bé entre els companys, cal tornar a casa, arriar la bandera groga de Special Olímpics que ha presidit les competicions, plegar-la i acomiadar-se. L'alegria s'ha desbordat i l'emoció també. Hi ha hagut molta emoció tots aquests dies. Abraçades, petons i llàgrimes. Moltes mans s'ajunten i sona una cançó emblemàtica, la dels Amics per sempre, per mirar de conservar intensament uns moments el sentiment que ha unit una bona colla de gent d'arreu del món, més de 3.000 atletes de 24 països. Durant els 5 dies que han durat les proves i en els llocs on feien alguna competició s'hi ha respirat un ambient únic. Aquí també el públic ho ha donat tot de si mateix. Pels atletes que hi van participar, com ja va passar en els Jocs Olímpics i també en els Jocs Paralímpics, aquests sens dubte seran uns dies que no oblidaran mai. La Betlem i la Lídia treballen a aquest taller ocupacional d'un col·legi de Barcelona, però aquests dies, mentre munten capses de colors o van a classe, estan especialment contentes i motivades. Perquè vaig a la piscina de Sant Jordi, que és molt maco, hi ha una piscina gran. I participarem 24 països. Totes dues han seguit amb ànim la torxa olímpica que han preparat a l'escola. Tots els seus companys i especialment l'equip de futbol del centre han gaudit durant uns dies de les seves pròpies Olimpíades. Perquè ara sí que podem dir de debò que s'han acabat les Olimpíades i que també han estat un èxit perquè gairebé 4.000 joves d'arreu del món s'han trobat a Catalunya en els Special Olímpics. I no per lluitar els uns contra els altres, sinó contra ells mateixos, contra les seves pròpies limitacions. El seu punt important és millorar la seva marca personal. Si és jugant a futbol, doncs veure que van pujant de categories. Si juguen a bàsquet, doncs el mateix. Si fan natació, que cada cop neden més ràpid. L'esport, que és una proposta positiva, en el sentit d'una proposta activa i de superació personal, de fer allò en menys segons, saltar més centímetres, fer un gol més, doncs és marcar-se uns objectius que per ells són valorables. És a dir, jo sé si he pogut saltar un centímetre més, si ho he aconseguit, i això fa que la gent sigui més segura, perquè té més autoestima d'ella mateixa. I una persona que és segura d'ella mateixa i segura dels altres és molt més fàcil que sigui una persona feliç i una persona que sigui més integrable. La integració per mitjà de l'esport és la principal finalitat d'Special Olímpics, una organització de la qual Eunice Kennedy, germana del president nord-americà assassinat, és la presidenta internacional.
A Catalunya representa Especial Olímpics la SELL, l'Associació Catalana d'Esports i Lleure, que té 150 centres i és la veritable ànima de la celebració d'aquests 24 anys Jocs Especials. Per primer cop coincideixen en una mateixa seu Jocs Olímpics, Paralímpics i Especials Olímpics, perquè no sols l'emotiva cerimònia d'inauguració es va fer al Palau Sant Jordi, sinó també algunes finals, com les d'atletisme a l'estadi de Montjuïc. És la primera vegada que hi ha una gran demostració de l'esport per disminuïts psíquics, o sigui, d'Especial Olímpics, que és l'organització internacional reconeguda pel Comitè Olímpic Internacional que vetlla per l'esport dels disminuïts, o sigui, som un mes de la família, per entendre's, de la família olímpica s'entén, doncs és la primera vegada que això també ocorreix, que després d'uns olímpics i uns paralímpics hi ha uns Jocs Especial Olímpics, que és això, la vinculació dels atletes en disminució a la ciutat olímpica. Organitzar els Especials Olímpics ha costat més d'un any i mig d'esforços i contactes internacionals amb els 24 països participants. A més, han hagut de tenir en compte les particularitats de cada un dels atletes. És una convocatòria molt complicada, sobretot perquè ens mirem molt per sobre, o sigui, molt detalladament, el tema de les diferents disminucions que es poden afegir a més de la psíquica. Cadires de rodes, epilèpsies, el tema d'àpats. Però l'esport fa possible minvar les dificultats i convertir en protagonistes aquests joves atletes. I ho aprofitem per presentar una població que normalment té poques oportunitats de fer esport, té poques oportunitats de fer altres tipus d'activitats i ensenyar a la societat que són capaços de fer moltíssimes coses. Aquesta capacitat l'ha notada tothom que ha estat aquests dies a Sitges, a Cubelles, a Sant Pere de Ribes o a Vilanova i la Geltrú, on hi havia el centre d'operacions. Molts dies les instal·lacions eren tan plenes que ni els familiars hi podien entrar, però ells han estat els principals animadors dels esportistes. Estic molt contenta, encara que tingui, després això és una cosa per ella molt bona en participar en totes les coses. És una nena que es val bastant per ella mateixa i vull dir molt bé. Tothom ha sentit gust veient-los tan animats i feliços a les pistes d'atletisme, a les piscines o als camps de futbol. Vilanova mateix s'ha transformat. Aquesta ciutat amb instal·lacions i un clima idonis per rebre els atletes ha aixecat i remodelat poliesportius i emplaçaments per l'esbarjo i els joves atletes hi han passat molt bones estones, fins i tot dinant als jardins prop del mar. I la Tortuga Carlota, la mascota dels Especials Olímpics, hi ha omplert carrers i places. Tothom s'hi ha implicat per l'estreta relació que des de fa 30 anys té la població amb aquests xicots. A Vilanova i la Geltrú hi funcionen dues empreses, l'una de missatgeria i l'altra de jardineria. I aquestes empreses estan funcionant i, per tant, d'alguna manera, l'ambientació general de la ciutat amb aquest tema està bastant resolta, no? I també crec jo que és d'alguna manera el fet que aquests nanos, aquestes persones, se sentin més integrats. És un fet d'integració important, crec, el que s'està portant a terme aquí a Vilanova i la Geltrú, al Garraf en general. Un dels nois que treballa al Viver és en Ferran Rodríguez, a qui agrada, encara més que les plantes, el bàdminton. Fútbol. I bàdminton. Aquest centre on treballen en Ferran i els seus companys és el TEGAR, Taller Especial del Garraf, subvencionat per la Mancomunitat de Municipis. La majoria hi fan feines manuals de muntatge de peces mecàniques per a empreses del Garraf o d'etiquetatge d'ampolles de xampany del Penedès. Perquè l'esport va molt bé i per moltes més coses. Va molt bé l'esport, va molt bé fer exercici i a mi em fa primar. Per això m'agrada participar. Participo en bàsquet, m'agrada molt. Las Olimpiadas 92. ¿Y estás qué? Emocionada. Estás muy emocionada. ¿Y qué más? Y me gusta mucho. ¿Qué pasa aquí? Que estamos todos contentos de la Olimpiada. Tan feliç com es mostrava al taller, la Montserrat ha competit en natació, el seu esport preferit. Que he ganado. ¿Qué has ganado? Una medalla. ¿De qué? De oro. Entrenadors i monitors s'han mostrat també contents per aquests dies de joia i renovació pels xicots, que també han significat un canvi en la rutina, molt beneficiós pel seu estat d'ànim. I aquests nois estan fent un esforç tremendo al participar a Specials Olímpics, doncs perquè durant tot l'any ja estem entrenant, ens estem preparant les modalitats que ens presentem, això ens dona una ocupació cada setmana, a fer un esbarjo, a fer un esport, i aquí doncs, venim aquí doncs, a col·laborar, a rebre unes medalles i vaja, i a guanyar si podem. Y si no podem ens ho passem molt bé. Te da ánimos porque ves que no estás solo
porque a nivel de Valencia pues somos bastante gente, pero a nivel nacional y a nivel europeo y mundial, como estamos aquí, pues te dan ganas de seguir adelante y luchar por esta gente que se lo merece. Sens dubte, el benefici no sols ha estat per ells, sinó per tots els que s'hi relacionen. Els voluntaris, tots del Garraf, els han acomiadat amb recança. I bueno, doncs ha estat molt bé, o sigui, era una manera d'ajudar i d'animar-los, perquè la veritat és que sense nosaltres se necessitava molt ànim, o sigui, i moltes ajudes i moltes coses. Ha estat molt bé, molt bé. A més, ho ha passat molt divertit nosaltres. Sí, clar, era una manera de disfrutar una mica també. I ha estat una de les millors experiències que he tingut mai, vull dir, ha estat molt bonic. Són uns nens molt carinyosos, molt bona gent i no sé, és que no sé expressar, és que és una experiència molt bona. Con mucha alegría. Me he hecho feliz y contentillo. Hemos estado bien. Participar. Y pasándolo bien. Y conocer gente. Bueno, això de les medalles està bé, no? Perquè a diferència de les Olimpiades i les Paralimpiades, el donen a tothom, aunque guanyi o hagi perdut. I això és molt important per nosaltres, perquè és molt important perquè ningú s'enfada ni res. És un premi per tots. Tot plegat és normalitzar una mica la societat, perquè hi ha moltes diferències i aquesta n'és una, i a vegades no són diferències econòmiques, sinó són diferències d'actituds. Les nostres pròpies actituds creen unes barreres psicològiques que no permeten que hi hagi, diguéssim, aquesta aproximació entre el fet humà, entre el fet de les persones. La gran il·lusió fora que haguem canviat les actituds, el comportament, les opinions de la gent respecte a aquestes persones, i que tots plegats ens acostumem a veure persones amb disminució psíquica, doncs no cal que sigui a l'estadi olímpic, sinó, per exemple, a la instal·lació esportiva del barri, al pati de l'escola, a l'esport entre amics, que és aquest esport de base que és el que ens interessa a nosaltres, no? Canviar la vida de les persones. Doncs hem tingut sort i els nostres convidats, protagonistes dels Jocs Especial Olímpics, encara han pogut arribar al plató per estar uns minuts, ja molt poquets amb nosaltres. Us els presento ràpidament. Ens acompanya Rosa Oromí, ha participat a les proves de gimnàstica esportiva, té 29 anys i ja en fa uns 6 que fa esport. Benvinguda al programa. També està l'Andreu Freixeda, ha participat a les proves d'atletisme i és tot un home esportiu perquè, a més de fer atletisme, també ha fet tenis taula i futbol, moltes coses, oi, Andreu? I ens acompanya també el senyor Manel Algeciras, director esportiu d'aquests Especial Olímpics. Senyor Algeciras, els Jocs Olímpics van servir per demostrar-nos que podíem fer i tenir també medalles. Els Paralímpics per sensibilitzar-nos i veure que cal una societat sense barreres. Els Especials per què havien de servir? Els Especials havien de servir per demostrar a la societat que aquestes persones poden fer de tot. Rosa, ens expliques què has sentit aquests dies a Vilanova mentre fèieu aquests Jocs Olímpics? Molts nervis i molta emoció. Nervis per què? Si éreu els protagonistes de la història. Ja no sé. Molts nervis. Andreu, i tu què has sentit? També nervis i emoció. Tu per què fas esport? Perquè abans em deies, jo faig molts esports. Tu per què fas esport? Perquè m'agrada. M'agrada molt. I és més important participar o guanyar? Participar. I fer molts amics. N'heu fet molts d'amics en aquests jocs? Sí, Rosa? Sí. O sigui, aquí sí que es pot dir allò d'amics per sempre, no? Sí. Hi ha una cosa, abans hem vist, els nostres espectadors han pogut veure un reportatge que han preparat els nostres companys, on una companya vostra ens deia a nosaltres ens és igual quin tipus de medalla guanyem. Realment és tan poc important per vosaltres el tipus de medalla que guanyeu en una competició? És important guanyar una medalla, però si és... no sé... El més important és superar-vos. Sí, no sé, el més important és participar i guanyar, i si no guanyes, doncs mira. I també tem que perdre, també saber perdre. També saber perdre. Creieu que això els altres esportistes que veiem, per exemple, en els Jocs Olímpics no ho saben fer tan bé com vosaltres? No. No? Sempre volen guanyar aquests. Sí. Senyor Manel Algeciras, això és tot un exemple, m'imagino, i darrere hi ha molt esforç de molt temps, no? Doncs sí, portem més d'un any i mig treballant
un munt de persones per aconseguir que aquest tipus de persones gaudeixi de les mateixes oportunitats que els altres. I em sembla que ho hem aconseguit. Què li diríeu a un noi que té potser les mateixes dificultats que vosaltres, però que encara no s'ha decidit a fer esport? Ara us està escoltant, què li diríeu? Que s'animi. Que s'animi, sí. Que s'animi molt. I que faci qualsevol esport, l'important és que li agradi. El que li agradi, encara que sigui córrer pel carrer. Sí, és igual. I a casa què us han dit? Estan molt bé. Estan molt contents, no? Sí. Nosaltres també... M'apoyen els meus pares, també. Això és molt important, el suport de la família. Gràcies per estar amb nosaltres, Andreu i Rosa. Gràcies també, Manel Algesires, per estar aquí. Malauradament, doncs, ho sabíem, ha hagut problemes que han impedit que estessin més temps amb nosaltres. Demà tornarem, com sempre, a la 1. Gràcies i fins demà.